Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Salutacions, us parla Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem les notícies més importants del dia. A diferència del que succeeix en la majoria d'escoles catalanes on l'anglès s'introdueix a l'etapa infantil, a l'Escola Ciutat d'Alba de Sant Cugat l'aprenentatge de la llengua anglesa no s'inicia fins a la primària. Una decisió basada en l'informe Per què ens costa tant l'anglès, liderat per la directora del Departament de Filologia Anglesa i Germanística de la Universitat Autònoma de Barcelona, Elisabet Pladevall, segons el qual avançar l'ensenyament d'aquesta llengua estrangera sense una immersió real no garanteix millors resultats. El cap d'estudis de l'escola Jordi González reconeix que moltes famílies no opten pel Ciutat d'Alba per aquest motiu, ja que la idea que l'anglès s'ha d'introduir quan abans millor està molt arrelada. Tot i això, els resultats que estan començant a observar a l'escola són molt positius. Encara que sembli contradictori, l'estudi de Pladevall demostra que quan la immersió total no és possible, només es pot aprendre una segona llengua si la llengua materna, o en aquest cas la llengua vehicular de l'escola, que és el català, està ben consolidada. Per això, durant l'etapa infantil, el Ciutat d'Alba reforça l'aprenentatge del català mitjançant grups de 3, 4 o 5 alumnes liderats per una mestra en els quals es treballa el llenguatge oral. Segons l'estudi prèviament mencionat, sempre que no dediquis a l'anglès com a mínim un 80% de la jornada lectiva, el moment en el qual una persona té la maduresa lingüística suficient per aprendre una llengua estrangera és entre els 8 i els 9 anys. En aquest moment, que seria a partir de tercer de primària, l'ideal seria fer entre 4 i 5 hores d'anglès per setmana. Una realitat que a les escoles públiques, amb només 5 hores lectives al dia, és impossible de compaginar amb la resta d'assignatures. Seguint en l'àmbit educatiu, aquest dimecres els docents de tot Catalunya són cridats a vaga un cop més. Les millores salarials i la reducció de les ràtios són les principals proclames dels actes de protesta que el col·lectiu demana des de fa mesos. I passem ara a l'agenda. Pel que fa a l'activitat destacada d'aquest dimecres, l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Sant Cugat presenta a 6:15 del vespre a la Casa de Cultura la xerrada Present i futur de les Rodalies de Catalunya a càrrec del ponent Pere Macías. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.